Com acaben de comprovar, hem perdut la connexió amb els nostres companys de Televisió de Girona que ens estaven informant sobre aquesta situació de la borrasca a les comarques de Girona i a la pròpia ciutat, on, com dèiem, el riu Onyà ha augmentat el seu cabal, però de moment, per fortuna, ara ha disminuït i sembla que el risc ha minvat a l'expectativa del que pugui passar a les properes hores. Si l'Onyà es desborda, Girona podria acabar com la Costa Brava, amb baixos inundats, carrers tallats i accessos, en aquest cas a passeig marítims, escolleres i camins de ronda restringits a llocs com, per exemple, Platja d'Aro, en part per la pluja, amb precipitacions superiors als 200 litres per metre quadrat i per la força del mar, amb onades de més de 7 metres que han penetrat dins de la població. Quina és la situació aquí ara mateix? Xavier Martí, company de Televisió Costa Brava. Doncs ara, de moment, la situació és tranquil·la, però segueix l'excepcionalitat, no només aquí a Platja d'Aro, sinó a tota la comarca. Fent un repàs breu del que ha passat, aquesta primera hora del matí hem tingut talls de llum a la majoria de municipis de la comarca, s'han suspès les classes i s'han suspès les activitats a l'aire lliure, hi han hagut carreteres tallades a la zona del Baix Ter, en continuen, de fet, tres de tallades en aquest moment, i com podem veure aquí on estem, hi ha tallat la majoria de passejos marítims, les escolleres dels ports i també tallats els accessos al mar i als camins de ronda. Preocupa sobretot els rius, especialment el riu Ter, si el que veiem, el que ens deien els companys de Girona, acaba baixant tota aquesta aigua cap a la desembocadura, però també la resta de rius i rieres. Ara estem aquí a Platja d'Aro, tenim amb nosaltres l'alcalde, Maurici Jiménez. Hola, bon vespre. De moment, el Ridaura sembla que la situació la tenim controlada. Sí, a hores d'ara estem satisfets perquè veiem que les previsions de moment no es van complint i això, doncs, òbviament és una bona notícia perquè el cabdal, doncs, és relativament lleu, l'aigua està baixant, la llevantada sembla que afluixa una mica i permet que l'aigua arribi bé a mar i, per tant, estem a l'espera de veure com evoluciona el vespre-nit i veure si, òbviament, doncs, acaba arribant més aigua per aquesta baixada de riu. De moment, les mesures que s'han pres són les habituals en aquest tipus de llevantades. S'han aixecat els embornals, s'han tallat els accessos. Doncs sí, òbviament el primer que hem fet ha sigut des d'ahir a la tarda vespre tallar tots els accessos al front marítim, passeig, camí de ronda, però també tota la vora i a la llera del riu Ridaura i dels diferents afluents i rieres. I en tot això el que n'ha fet al llarg del dia és, doncs, anar assegurant aquest tipus de perímetres. Més enllà, lògicament, de primera hora, doncs, tot el desconcert que hi ha hagut amb la llum, que faltava molta de les llars i equipaments municipals que hem anat resolguent i s'han anat resolguent al llarg del matí, i que a partir del migdia, doncs, hem concentrat principalment doncs, amb aquesta emergència molt més vinculada amb la possible crescuda del Ridaura i amb l'emergència que podem tenir amb una possible crescuda. I a més s'ha habilitat el pavelló municipal per si hi hagués inundacions, si hi hagués d'haver-hi alguna evacuació, els talls de llum que hem viscut aquest matí, no només per la gent d'aquí de Platja d'Aro, sinó per la comarca. Correcte, el CECAT ens demana a mig matí, gairebé migdia, que donades les bones instal·lacions que tenim en el marc del Palau d'Esports i Congressos de Platja d'Aro i la professionalitat dels nostres serveis de protecció civil, doncs, que volien establir, doncs, el servei, diguéssim, per al Baix Empordà, doncs, en el nostre Palau d'Esports, i per tant el centre d'acollida el tenim situat en aquestes instal·lacions d'aquí de Platja d'Aro. Són les instal·lacions preparades ja a hores d'ara per poder acollir no només la població del nostre municipi que pugui tenir, doncs, algun greuge que pugui patir en les properes hores per la crescuda del riu, sinó també d'altres poblacions properes que puguin tenir aquesta necessitat. Moltes gràcies, alcalde. Anem ara amb el cap de la policia local d'aquí de Platja d'Aro, el senyor David Puertas. Suposo que avui dia de màxima mobilització dels efectius del cos. Sí, exactament. Portem ja en dos dies, no? Des d'ahir ja es va començar a mobilitzar el cos de la policia local amb un reforç important tant al servei matí, tarda i nit, i evidentment continuem, i l'estat aquest de certa excepcionalitat durarà fins demà, és el que ens arriba als avisos del CECAT, del centre d'emergències. Sempre es va dient i es va repetint, però cal repetir una vegada més consells d'autoprotecció perquè no passi el que passa a vegades, que és que hi ha gent que l'enganxa alguna onada. Clar, evidentment, si la policia local posa algun tipus de senyal de prohibició per accessos al litoral, camins de ronda i cales, passejos marítims, és per alguna cosa, no? És perquè hi ha un perill real contra la persona, no? I per això sempre insistim molt que han de fer cas a les senyals de prohibició, perquè si no, després passa el que tu comentaves, no? Aquella onada que agafa a la persona, acaba al terra i pot acabar amb danys importants.
Pel que fa a la coordinació amb la resta de cossos d'emergència, Mossos d'Esquadra, bombers, protecció civil, també suposo que tots mobilitzats. Correcte, això també. Des d'ahir al matí es van coordinar ja amb protecció civil, amb bombers, Mossos d'Esquadra, i el que hem d'agrair molt ha sigut el servei que ha prestat als bombers aquí al nostre municipi. No? Ha sigut cada cop que se requerien per un servei venien de manera ràpida, i això també ens ajuda molt a nivell policial, aquesta ruta ràpida de bombers. I ja per acabar, les incidències que hi han hagut aquí han sigut, com veiem aquí darrere, no sé si s'acaba d'apreciar per la càmera, petites inundacions, no? En alguns baixos, els carrers tallats, alguns arbres caiguts. Correcte, portem uns 6 o 7 arbres caiguts, per sort no han provocat dany físic a les persones. Als baixos, com tu dius, evidentment, tot el que és la façana de mar, sobretot aquesta zona més cap a la desembocadura del Ritaura, és la que més queda afectada, no? I després als talls de carrer. Evidentment, aquestes onades, aquest temporal tan fort, pues, ha provocat que molts carrers arribessin a aquestes onades i s'hagin de tallar la circulació. Doncs moltes gràcies, David. Mentre el nostre càmera segueix gravant aquest mar que entra fins aquí al nucli, haurem de repetir aquesta crida a la precaució, perquè aquest episodi de pluges i aquesta llevantada encara podria durar entre 24 i 48 hores més.